Hola, bon dia. La meva consulta és per la doctora González. A l'exposició que ha fet al Power, com a desavantatges que poden haver de l'aparell de ventilació mecànica, es diu? El tema és que la meva germana l'està utilitzant per les nits, no? I el que ens va passar al principi, per ignorància nostra, és que al dormir no ens adonàvem que sortia una miqueta d'aire per dalt. I això li va provocar a la vista uveitis i a les desavantatges hi havia rinitis, i m'he recordat, i era per aportar-ho, no? Que no en teníem ni idea que això podia fer mal també als ulls, que després en gotes ho vam solucionar. I l'altra consulta és que el tema de la veu, és veritat que la màquina ens va molt bé perquè recupera el volum de veu, i la meva consulta és quina relació té la ventilació amb la veu. És una curiositat meva, que dic. Gràcies. Recupera la veu quan té una estona la màquina posada? No, nosaltres notem quan està cansada, va perdent el fil de veu, no? Sí, això és perquè... No la sentim, però quan torna a ventilar en la ventilació mecànica, pel matí li va bé. Bueno, perquè durant tota la nit ha estat portant un volum d'aire, no? Si la seva germana té una debilitat de la musculatura, no? Que en condicions normals, sense la ventilació, doncs fa així, diguéssim. La insuflació de la màquina el que fa és que faci així, amb la qual cosa s'està augmentant el volum d'aire i la veu no és més res que el pas de l'aire que surt dels pulmons per aquí, no? Llavors, si durant tota la nit porta la màquina, la musculatura està més descansada, pot ser que al matí tingui més força de veu, igual que els símptomes, no tingui els símptomes que hem explicat abans, i això és possible per això. Sí. I respecte a l'uveitis, nosaltres la veritat és que hem vist molt poques, perquè normalment rebem impressions. Sí que és veritat que això no ho hem comentat, que després ho podíem mirar, que és important que la mascareta sempre té una fuga. Si us heu fixat, sempre ha de sortir aire. De fet, nosaltres quan la posem sempre ho diem, fem posar la mà perquè sempre ha de sortir aire a través de la mascareta, que això és la fuga, i això mai s'ha de tapar, igual que quan el Lluís explicava allò del cofacís, perquè és l'aire que surt, és l'aire que exhalem i que això ha de sortir fora. Llavors això mai pot estar tapat. El que sí que és important, aquest aire mai va als ulls, perquè ja està dissenyat perquè aquest aire surti fora. Però sí que és veritat que si no ajustem bé la màscara, no tan fort com per poder fer lesió, però sí que ha d'estar ben ajustada perquè no s'escapi aire, sobretot al voltant, pot ser que en alguns casos sí que és veritat que jo crec que ho he vist amb un pacient d'una altra malaltia, però sí que és veritat que està bé dir-ho. Moltes gràcies i gràcies per la jornada. Una pregunta que fan a vegades els pacients, igual els que hi ha aquí no tenen el dubte però altres vegades ho fan, és si porto molt la màquina, és pitjor per mi? Saps? És contraproduent portar moltes hores la màquina? Tindrà els músculs més dèbils o no? És positiu portar moltes hores la màquina? Doncs això et pregunto. Nosaltres no tenim cap dubte que és positiu. I és veritat que els malalts a vegades pensen és que si necessito... O sigui, és un raonament al contrari. El malalt pensa si necessito més la màquina és perquè me la poso més i em faig dependent de la màquina perquè jo mateix al posar-me-la més faig que m'acostumi més a la màquina. No, si realment un malalt necessita més la màquina és perquè la musculatura està més debilitada i no ha d'esperar estar molt, molt, molt cansat per posar-se-la, perquè aquestes estones que ell està fent molt esforç per intentar respirar està cansant encara més la seva musculatura. Per tant, nosaltres el que diem sempre, comencem sempre a la nit, perquè el que us ha dit la doctora González, a la nit la musculatura té menys força i és quan està més cansada, i durant el dia, quan el malalt estigui cansat, s'ha de posar la màquina i no en cap moment ha de pensar que el fet de posar-se la màquina el farà més dependent. Al contrari, si es posa la màquina quan estigui cansat, la musculatura descansarà i no tindrà que treballar tant i no estarà tan cansada. Hola, bon dia. La xarra fantàstica, molt positiva, sobretot per nosaltres els pacients. Jo volia preguntar, si no tens molta necessitat de la màquina, perquè en aquest moment no tens secreció, no tens de treure res, és positiu exercitar amb ella? És a dir, t'ajudarà a millorar la teva capacitat o simplement és un ajut? No sé si m'he explicat prou bé. M'està preguntant de la màquina de respiració o de la màquina de la tos? No, sí, de la tos. De la tos? Sí.
Nosaltres normalment quan amb el fisioterapeuta veiem que els malalts tenen la força de la tos molt debilitada, tenim cada cop més tendència a posar-los, encara que ells, que moltes vegades ens diuen a la consulta, no, és que jo ara no tinc mocs i no tinc res per treure, però si veiem que quan mesurem l'eficàcia de la tos, veiem que el pic de tos que fan és molt petit, tenim tendència ja a posar-los el cofassist a casa i els recomanem que ho facin com a mínim un cop al dia per dues coses, perquè pensem que això ajuda a millorar la mobilitat toràcica, l'expansió toràcica i també perquè és important que els pacients, tant els pacients com els familiars, estiguin ensinistrats en com fer la màquina, el malalt estigui acostumats a fer la màquina, de manera que si un dia realment té retenció de secrecions i no les pot treure i ho ha d'utilitzar en una situació d'urgència, ja estigui acostumat a utilitzar-ho, que si no després és molt difícil. Quan té la mucositat, està cansat, li costa, doncs és molt més difícil. Aquesta és la nostra... No sé si el fisioterapeuta vol... També a vegades ens pregunta molt la freqüència d'ús. Quants cops al dia ho he de fer? A vegades és una mica demanda. És a dir, si el pacient, per lo que sigui, té més secrecions, està passant per una època on presenta més secrecions, se li farà més vegades al dia. Amb els temps que hem comentat abans, però se li farà més vegades al dia perquè hi ha un augment de secreció. Una altra cosa important també que no hem comentat és a vegades es fa el cough assist i el pacient en aquell moment no treu moc i ho veus una mica com un fracàs. Ostres, doncs mira, no ha tret moc. Bueno, hem mobilitzat secrecions, ja no estan enganxades en el mateix punt on estaven abans, això per començar. I per altra banda, també et trobes a vegades que fas el tractament amb cough assist i al cap de mitja hora el pacient, de manera espontània, estossega i treu. També et pots trobar amb això. I el tema d'això, tindrà clar que en molts casos a vegades és la demanda. A més secrecions, més vegades ho faràs. Intentar també tindre en compte una cosa, i és no fer o evitar, si es pot, fer la teràpia just després dels àpats. Just després d'haver fet un àpat, jo no soc partidari a no ser que hi hagi una necessitat imperiosa de fer-ho, i intentar fer-ho sempre abans, no fer-ho després immediatament. La pregunta era també en aquest sentit de dir, si no tens necessitat perquè no n'hi ha mucositat, millorarà la teva capacitat o t'ajudarà a mantenir-la millor o era així només? Vull dir, si podia ser potenciar la teva capacitat o simplement és per extreure. El que ha comentat la doctora Ferrero, ens ajudarà a mantenir... Sí, està clar, queda clar. Moltes gràcies. A vosaltres. Hola a tothom. Jo volia preguntar, ens trobem a vegades molts pacients que des de l'inici de la malaltia se'ls prescriu una fisioteràpia funcional per lo que és la musculatura d'extremitats superiors o inferiors, però que no se'ls prescriu d'inici una fisioteràpia respiratòria. Seria necessari que el fisio l'apliqués des de quin moment i si hi ha una taula d'exercicis que potser poden fer, però que no seria necessari que el fisio apliqués... Bueno, ja m'entens, no? Jo penso que la fisioteràpia respiratòria hauria d'estar en totes les fases de la malaltia. Vull dir, és igual que fem fisioteràpia funcional i que ho tenim assumit com una part del tractament de fisioteràpia, la fisioteràpia respiratòria també penso que hauria de ser una eina bàsica en el tractament de fisioteràpia, en qualsevol fase de la malaltia. Clar, pel simple fet de fer, en molts casos, una fisioteràpia funcional intensa, ja de retruc fas una fisioteràpia respiratòria perquè ja treballes a volums més alts. Tot i que jo penso que és important implicar tant el pacient com a la família ja des de l'inici de la malaltia en aquest aspecte, en l'aspecte de la fisioteràpia respiratòria. Lògicament, hi haurà uns objectius inicials al principi i després, més tard, potser n'hi ha uns altres. Però la presència de la fisioteràpia respiratòria penso que és important tant al principi com en fases potser una mica més avançades. Sí. Hola, bon dia. En principi, gràcies per aquesta jornada, perquè penso
que és molt important i necessària per nosaltres, els malalts. I els familiars també per descomptat. Jo volia preguntar tota aquesta diguem-ne equipament que ens heu presentat. Qui decideix el moment perquè els tinguem o els puguem utilitzar quan i després, com la segona pregunta és, tot això representa algun cost pel malalt o no? Aquestes dues preguntes. Qui decideix quan començar a utilitzar-los, si té cost o no? Gràcies. El moment de començar, la decisió del moment de començar, almenys a la nostra unitat, és una decisió conjunta. És a dir, nosaltres us visitem a la consulta, us pregunteu com esteu, fem una sèrie de proves que ens diuen objectivament uns valors concrets i amb això, d'acord amb vosaltres, segons el que nosaltres veiem els resultats i segons com vosaltres ens expliqueu que us trobeu, doncs decidim tots plegats, si vosaltres hi esteu d'acord, començar el tractament o no. Respecte al cost, els malalts de la Seguretat Social no tenen cap cost perquè els hi cobreix tot. És com un medicament. Nosaltres fem, no va amb una recepta com anar a la farmàcia, però també fem un tipus de recepta i es paga amb una empresa que és la propietària dels aparells i que s'encarrega també del manteniment tècnic de l'aparell. O sigui, va a casa a fer les revisions i qualsevol problema tècnic que tingueu amb els aparells és l'empresa la que soluciona, perquè va inclòs amb el cost que se li paga. I també les mascaretes, els canvis de mascaretes quan necessiteu si una s'espatlla, o sigui, tot està cobert pel sistema públic. Si un malalt té una mútua o una assegurança privada, això ja depèn del tipus d'assegurança que tingui. Que algunes vegades ens hem trobat que s'han de fer pactes o... perquè això depèn del tipus d'assegurança. Però aquí a Espanya jo crec que la majoria de gent té sanitat pública. O sigui, això és un problema a altres països, però aquí, per sort, no. Fins ara, ja esperem que continuï així. Si no hi ha més preguntes, si voleu anem a mirar les màquines i que pugueu tocar una mica les mascaretes i sobretot els que no les teniu, que encara no sabeu ben bé, perquè els hi perdeu una mica la por més que res.